amb Sara Sansuan com a Eva Cargol, Iván Fernández com a Maromo Soriano, superdolent, a més, Olga Vallejo com a veu de megafonia que diu tot això és absurd, i Raquel Loscos com a cap marcià borratxo, el 10è capítol de la 3ª temporada d'Eva Cargol i les coses importants. Eva Cargol era una noia completament normal, però no sabem què li va passar a la 2ª temporada que es va convertir En res, en una noia supernormal. Doncs aleshores agafa't, nena, perquè estàs a punt de salvar el món. Com? Eva Cargol salva el món. Un moment. Capítol 10. 5 minuts per a la inclusió. El retorn del Maromo. 5 minuts per salvar el món. Això sí que és una tasca superheroica. Però sóc Eva Cargol i me'n sortiré. Per alguna cosa porto la roba interior per fora. Sóc una superheroïna i salvaré el món. No, no ho faràs. Oh, no! El Maromo Soriano, el meu superantagonista superdolent. Sóc el monstre de l'última pantalla, Cargol. He seguit un curs de superdolents i he aprovat amb matrícula. Ara no em puc encarregar de tu, superdolent de saldo. Tinc una llista de prioritats i salvar el món està per sobre d'acabar amb tu. Precisament per això he vingut. Emprenyar-te en aquests minuts finals, per a que no puguis fer res. Venjança! I com penses impedir-m'ho? Tens una nova arma secreta? No, de fet faré servir una arma molt clàssica i molt de les meves terres. La tuna. Guerra psicològica! No seràs capaç. Sembla que no em coneguis. Ese lunar que tiene cielito lindo junto a la boca. No se lo des. Tot això és absurd. 2 minuts per a la implosió. Gran marcià, fes alguna cosa. Per favor, això és insuportable. 1 minut, 30 segons. Així no hi ha qui es concentri. Hauré de fer servir la meva arma secreta, la pistola del canvi d'opinió. La pistola del canvi d'opinió provoca un sobtat canvi d'aparent la persona, animal o cosa que rep el tret. A veure, Maromo, marcià, teniu moltes ganes de cantar, oi? És l'únic que volem fer. Ja mentre el planeta implosiona. Ah, sí? Sí! No! Doncs calleu! Molt bé. Tot això segueix sent absurd. 30 segons per a la implosió. Maleït sigues, Maromo Soriano. Per culpa de la teva venjança absurda, implosionarà el món. Venjança! Per cert, es pot saber de què t'has de venjar? De veritat ho vols saber? Abans de ser superdolent, jo era un noi sensible. Quan et vaig conèixer, Eva Cargol, vaig sentir... Això és completament absurd i el món implosionarà en 15 segons. Bé, nosaltres marxem. No volem rebentar amb el planeta. Nois, a la nau! Només hi ha una cosa que ens pot salvar. Doncs haurà de ser el següent capítol. 12 segons per a l'absurda implosió. You can't say on the radio. You can't say on the radio. Hola, Pere. Hola. A pensar que havies marxat. No. Dic, a veure si s'ha ficat a la nave marciana aquesta.